Ja ho veieu, de Geòrgia a Boston, passant per l'auditori de l'illa on estem tots, i saludem a una persona que potser coneixeu, que és el Ramon Gras. Hola, Ramon. Molt bon dia, és un gran plaer de ser avui amb vosaltres. Com estàs? El cofundador d'Aretian Urban Analytics and Design, que ens parlarà una mica d'aquestes projeccions urbanístiques i de com s'han d'instal·lar els hubs innovadors en algunes zones, especialment a l'àrea metropolitana de Barcelona. Gràcies, Ramon, per estar amb nosaltres i t'escoltem. A vosaltres, Aurora, moltes gràcies per haver-m'hi convidat i és un plaer avui de compartir algunes observacions i aprenentatges amb Biocat, amb l'equip de Biocat i de la resta de l'ecosistema de ciències de la salut d'arreu de la regió metropolitana de Barcelona i d'arreu de Catalunya. Comentar que el propòsit de la sessió d'avui és presentar una visió de conjunt de quin és aquest ecosistema de ciències de la salut arreu de la regió metropolitana de Barcelona i arreu de Catalunya i, per tant, de quines fortaleses, febleses, riscos, oportunitats i, sobretot, les oportunitats i la visió de llarg termini que es pot desenvolupar per enfortir aquest ecosistema que, com coneixeu, gaudeix a dia d'avui de tantes fortaleses, però que pot enfortir-se encara molt més en el futur. En essència, farem 5 apunts breus. En primer lloc, una visió de conjunt d'aquest ecosistema, un parell de punts al voltant dels aspectes de recerca i innovació, quins reptes hi ha encara per resoldre, quines oportunitats estratègiques es deriven d'aquests reptes i, finalment, quina visió de conjunt ens podem emplaçar a impulsar i desenvolupar i dissenyar durant els propers anys perquè la regió metropolitana de Barcelona i Catalunya siguin un dels ecosistemes de ciències de la salut, mèdics, biomèdics més importants del món. Com coneixeu, alguns de les quatre grans branques que constitueixen aquest ecosistema són la branca de recerca, que hi ha nombroses universitats i centres de recerca, el món de les startups, les companyies joves tecnològiques, les companyies innovadores madures i, finalment, evidentment, l'ecosistema d'hospitals, clíniques i centres d'assistència mèdica. Dic que, naturalment, en l'àmbit de Catalunya tenim 56 centres de recerca amb 1.580 departaments dedicats en aquest camp, prop de 5.000 grups de recerca aplicats en concret i uns 20.000 investigadors que estan treballant d'una manera o altra en aquest camp en diferents facetes, tant en l'element més mèdic, biomèdic, farmacèutic, biotecnològic, infermeria i d'altres camps, agroalimentari, etc. Aquesta presència es manifesta també amb 650 startups de les 2.100 que hi ha arreu de Catalunya i d'aquestes 650, prop d'unes 180 són intensives en recerca i desenvolupament. Així mateix, observem que hi ha una presència d'unes 1.800 companyies innovadores en el sector, de les 10.050 que hi ha en l'àmbit, i finalment hi ha 68 hospitals públics i centres mèdics importants que formen part d'aquest ecosistema. Un dels reptes que ens proposem aquí és com podem acabar de travar aquest ecosistema i com aquests diferents peces mòbils, la recerca, les startups, les companyies, el món de l'assistència mèdica i sanitària d'hospitals i clíniques i centres d'atenció primària poden evolucionar per constituir aquest ecosistema potent, com el que hi ha avui en dia a Boston, per exemple, o a Seattle, o a Houston, Texas, o als Països Baixos, o a Londres, entre d'altres, de primer nivell. Doncs bé, si aquí tenim un mapa d'una ortofotomapa i ens basarem avui en moltes observacions que hem extret del CDT, del Bessó Digital Metropolità de la regió metropolitana, desenvolupada en Barcelona Global, amb les nombroses administracions públiques d'arreu de Barcelona i de Catalunya, amb la Fundació Torres, etc. Això és una ortofotomapa de l'àmbit d'intervenció més proper, de la Barcelona més immediata. Aquest seria l'àmbit una mica més digitalitzat i aquí podem observar un primer diagnòstic territorial d'una banda, els nodes en vermell de recerca, l'hospital clínic, l'actual i el futur a l'àmbit dels actuals camps de la UB d'esports, Sant Joan de Déu, la Vall d'Hebron, Bellvitge, etc. I emergeix un ecosistema amb centres de recerca, startups distribuïdes, centres de salut, hospitals i clíniques i, finalment, les companyies innovadores que constitueixen aquest ecosistema. N'hem singularitzat les 50 companyies innovadores més importants dels verticals d'indústria, com grups coneguts com Puig, Verfen, Pfizer, Esteve, Bioibèrica, Salvat, Neuroxpharm, Bayer, evidentment, Regiofre, Almirall, naturalment, Johnson & Johnson, entre moltes altres. Així mateix, també n'hem singularitzat les 25 startups que tenen un component d'innovació més forta, com Ona Therapeutics, InBrain Neuroelectronics, Splice Bio, entre d'altres.
I veiem que hi ha una certa jerarquia i s'han anat ubicant de manera certament orgànica en aquestes primeres fases en el territori. Ara bé, l'ecosistema tal com està actualment té algunes limitacions, és que no hi ha cap camp de les branques del coneixement de les tres grans famílies, que són mèdic i biomèdic, farmacèutic i les branques derivades, i finalment agroalimentari, nutrició i estil de vida saludable, que tingui un ecosistema encara a dia d'avui madur. No? En canvi, sí que emergeixen 5 camps, 5 oportunitats estratègiques al voltant doncs, de les noves intervencions del clínic, l'ampliació de Sant Joan de Déu a l'àmbit d'Esplugues, Pedralbes, nord-oest de la ciutat, el biopol de l'Hospitalet i tot el que representa, la regeneració dels teixits dels polígons industrials del Besòs a l'àmbit d'eix de la ciutat, el que queda per desenvolupar del 22 pel que fa a l'aspecte digital i finalment, naturalment, Badalona i Sant Adrià amb l'oportunitat de regeneració del polígon sud, el Sot, Can Ribó i d'altres zones industrials que poden tenir un vincle amb la indústria farmacèutica molt potent. No? I per tant aquesta visió que emergeix de cara a mig i llarg termini per solidificar aquestes oportunitats és aquesta visió on hi ha aquests 5 districtes d'innovació, el d'Esplugues, Porta de Barcelona, que està cridat a ser el districte d'innovació mèdic més important de la regió i de Catalunya. En segon lloc, Badalona, Estret Xemeneies, vinculat a Can Ruti, oi? A l'Institut de Germans Trias i Pujol, IRSI Caixa, l'Institut de Josep Carreras de Leucèmia, la Clínica Goodman, etc. Tot aquest contingent de centres de recerca aplicada de primer nivell a l'àmbit de Badalona vinculats a l'Hospital Trias i Pujol i vinculats als polígons industrials. En tercer lloc, el biopol de l'Hospitalet al voltant de Bellvitge i de les noves intervencions, sobretot cridat a ser, així com Esplugues és més mèdic i d'atenció mèdica i Badalona està més criat a ser el gran nucli de producció farmacèutica, el biopol de l'Hospitalet per allotjar en bona mesura centres d'assaig clínics, de laboratoris d'assaig clínics, després el 22 per la part digital de startups digitals, detecció de malalties, diagnòstic, etc. I finalment la regeneració dels 5 polígons del Besòs per l'element més industrial, d'indústria productiva, vinculat a cirurgia i d'altres intervencions mèdiques i farmacèutiques. En síntesi, dic que això respon a 5 grans reptes que no estan del tot resolts en aquest àmbit. No? En primer lloc, hi ha d'haver un cert augment encara ara de massa crítica, és a dir, hem de pujar en múscul de presència de treballadors i sobretot de treballadors intensius en coneixement. No? A Barcelona, en general, hi ha un dèficit de 75.000 treballadors intensius en coneixement, hem de passar de 125.000 a 200.000 i d'aquests, a prop d'una tercera part, quasi un 40, estan cridats a ser-ho en aquest àmbit mèdic i biomèdic. Per tant, hi ha una oportunitat molt forta de créixer en aquest sector. No? En segon lloc, la concentració física, és a dir, aquesta atomització territorial, no? Entre zones de la Ronda del Mig, la Ronda de Dalt, Esplugues, Hospitalet, està massa atomitzat, hi ha d'haver una concentració amb aquests nodes d'ordre 1, aquests 5 districtes d'innovació i més enllà nodes d'ordre 2 que tinguin posició al Vallès, a Sabadell, a Terrassa, a Sant Cugat, en altres zones, no? A Sant Feliu, entre altres ciutats. Això es pot articular com mitjançant aquesta estratègia de districtes d'innovació, cadascun d'ells amb fortaleses específiques i que siguin complementaris entre si, que no es canibalitzin entre si, enfortir els mecanismes de transferència de coneixement i, finalment, que aquests mecanismes de transferència de coneixement facilitin que emergeixi un estol de companyies, startups de recerca i desenvolupament més innovadores encara que les que hi ha ara. No? És a dir, que en lloc de 180 n'hi hagi prop de 400 o 500 intensives en innovació en els propers anys. Com ho hem fet? Doncs analitzant el mig milió de companyies que hi ha en aquest àmbit, no? Més immediat, amb les seves jerarquies, recerca, la creació de noves idees, transferència de coneixement en blau, és a dir, recerca en vermell, transferència de coneixement amb startups i companyies de serveis avançats i, finalment, amb taronja, la indústria productiva a escala, amb els polígons industrials i els centres de producció a escala. No? Quan ens apropem, què veiem? Hi ha una certa atomització i, per tant, no hi ha cap ecosistema encara a dia d'avui del tot ben trebat. El que es tractaria és que aquestes 5 estratègies que hem esmentat puguin articular i solventar aquests 5 reptes que hi ha per resoldre. Com s'ha fet? Doncs emprant el bessó digital de la regió metropolitana de Barcelona per identificar on s'està produint la innovació en general i la innovació en aquest sector dins del territori, identificant en aquestes zones quina mena d'intervencions es podrien fer, tant a l'àmbit, com veieu aquí, d'Esplugues i de Pedralbes, dels antics camps de la UB, límit una mica amb les Corts, etc. No? Aquesta és una del nord-oest de la ciutat, però també en l'àmbit dels polígons de regeneració, els polígons de Badalona, no? Que avui en dia hi ha en bona mesura centres una mica de logística i tal, transformar-ho profundament perquè hi hagi una indústria molt potent en el sector farmacèutic i biomèdic i també els polígons del Besòs que estan cridats, han quedat molt enrere, com sabeu, i s'han de regenerar profundament i s'hi pot generar aquesta oportunitat de transformació profunda urbana que el bessó digital ens està apuntant.
Un parell de punts. Ens hem permès la llibertat d'analitzar els 58 centres de recerca públics i privats d'arreu de Catalunya, centrar els esforços particularment en els sectors vinculats a la salut i veure dins de les respectives Sant Pau, no? O l'àrea de la nova Ciutadella del Coneixement i la Pompeu Fabra, o l'àrea de les respectives universitats de primer nivell que hi ha de Vall d'Hebron, etc, Bellvitge, i veure en tots i cadascuna d'aquestes xarxes com els investigadors, cada node és un investigador, cada color és un equip, col·laboren entre si i quines oportunitats emergeixen. No? Aquí veieu, per exemple, un exemple d'un grup que això seria un investigador dins del camp mèdic i biomèdic i això seria un grup de recerca i veiem com col·laboren. I això ens permet il·luminar, per exemple, quina mena de col·laboracions es poden produir perquè no hi hagi duplicitats i perquè hi hagi sinergies complementàries en el camp de l'oncologia, en el camp de la detecció de malalties, en el camp dels tractaments, de la cirurgia, etc. No? Aquesta plataforma ens permet veure dins de cada universitat, centre de recerca, departament, grup de recerca, quina és la producció d'innovació d'aquests diferents camps i també fer una estratègia d'especialització intel·ligent territorial. No? Aquí veiem totes les indústries en l'àmbit de Barcelona, quines necessiten més innovació, quines necessiten més cadenes de valor més fortes i quines d'elles necessiten ambdues estratègies per agafar força. Entre d'altres, emergeix un diagnòstic territorial de la posició d'aquestes indústries i entre d'altres veiem que la manufactura d'indústries associades al sector farmacèutic gaudeix d'una bona salut però que encara té àmbit, camp per recórrer per estar al nivell d'altres zones de Suïssa, de Suècia, del Regne Unit, d'Anglaterra o dels Estats Units o dels Països Baixos, entre d'altres. No? Encara hi ha camp per recórrer per estar en aquest primer nivell. No? Dic que hem analitzat aquestes fases de la innovació i quina mena d'intervencions urbanístiques hi podrien facilitar-ho i, per tant, com regenerar aquests teixits d'aquests 5 districtes. No? I generar aquests pipelines, aquests diagrames de la innovació que ens permeten tenir una visió de conjunt per al sector mèdic, per exemple, com vincular aquests camps de recerca amb les startups en blau d'innovació i, finalment, amb la indústria productiva i els hospitals i companyies farmacèutiques a la dreta amb taronja, però no només per al sector mèdic, sinó també per al sector farmacèutic, en un sentit ampli, innovació farmacèutica, productes de tractament de malalties i de problemes de salut, i també el sector agroalimentari, nutrició i salut d'estil de vida de les persones en general. No? En síntesi, això s'hauria d'acabar manifestant amb una sèrie d'intervencions urbanístiques, econòmiques i d'estratègia d'innovació que enforteixin l'ecosistema, donin resposta a aquests 5 reptes no del tot resolts i posem només un exemple, per exemple, en l'àmbit de Sant Feliu. Sabeu que recentment el Mirall ja ha constituït un centre de recerca i desenvolupament important, però no acaba de tenir un ecosistema potent al voltant del sector farmacèutic i l'àmbit urbanístic no està del tot ben vinculat. En canvi, amb aquestes lògiques podem transformar profundament aquest àmbit amb una visió de disseny urbanístic i territorial i veure com en aquest àmbit pot emergir un ecosistema de ciències de la salut vinculat al sector farmacèutic on el Mirall estigui aixoplugat amb aquesta combinació entre recerca, transferència, startups, incubadores de companyies emergents tecnològiques, espais de coworking i, finalment, els espais de producció de serveis i productes intensius en coneixement a escala. El mateix per Badalona i per d'altres ciutats i per als altres districtes. En síntesi, és un ecosistema emergent molt potent, té moltes fortaleses però també algunes febleses i per donar resposta a aquestes febleses que són la necessitat d'augmentar la massa crítica, la concentració geogràfica d'activitats, la presència de districtes d'innovació on col·laborin els diferents agents, un pipeline de col·laboració on hi hagi una continuïtat dels camps de coneixement i, finalment, una inversió més atrevida, més agosarada en el camp de la innovació de frontera i puntera, ens permetrà transformar aquesta situació que tenim actualment, que és un diagnòstic emergent, interessant, potent, però amb alguns reptes, amb aquesta visió de llarg termini, amb aquests 5 districtes d'innovació que permetin que Barcelona es converteixi en un dels pols d'innovació mèdic i biomèdic i farmacèutic més important del món. Moltes gràcies per la vostra paciència i encantat d'haver col·laborat. Moltes gràcies, Ramon. Una passada. Realment, tant de bo fos tan fàcil com ho expliques, no? Amb aquest beso digital, tant de bo fos tan fàcil poder tindre aquests pols i aquests districtes, perquè és molt, molt bonic i realment seria molt positiu tindre-ho així. Vius a Boston, definitivament, Ramon, o vens cap a Barcelona aviat? Sí, porto 11 anys aquí, de moment em quedaré per aquí, però procuro de tant en quant visitar Barcelona. I és aviat, no? Aquí al matí? Són les què? Sí, és força aviat, però encantat de ser avui amb vosaltres i més per Barcelona i pel país. Moltíssimes gràcies. No li podem fer preguntes al Ramon, però estàs a LinkedIn disposat per si tenim alguna pregunta perquè te la puguem formular per allà. Amb molt de gust i una abraçada a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies.